Hola, com va tot? Joves, us vull fer una proposta. Voleu fer una pel·lícula? Sí, heu sentit bé, una pel·lícula. Permeteu-me que em presenti, sóc l'Albert Figuerola. Productor de pel·lícules tan conegudes que han passat a la història del cinema, com Pànic a l'abadia, Adéu Liliana, adéu, Diari d'una fuga... Segur que no heu sentit a parlar. Bé, però centrem-nos en el tema que ens ocupa. Estic cansat de treballar amb professionals de renom. Són pesats, van d'estrelles i estan carregats de tics i manies. M'he proposat fer una pel·lícula fresca, amb una mirada innovadora. I justament això és el que us proposo, que feu aquesta pel·lícula. Evidentment, jo us aconsellaré durant tot el procés i us aniré donant instruccions. Molt bé, doncs, penseu-vos-ho i en parlem. Hola, sóc el noi per tot d'en Figuerola. Feu el que vulgueu amb la proposta que us ha fet. Però heu de saber que no l'ha pres ell la decisió de treballar amb joves talents. Els professionals del sector no volen participar en les seves produccions per un tema, diguem-ne, econòmic. Paga molt per sota el conveni. Vigileu, que a més de rebre subvencions per treballar amb vosaltres, potser t'he pensat que treballeu de franc. I ara tanco, que em sembla que torna.